Com ja és tradició, comencem l'últim dia de Festa Major amb la missa solemne a la patrona de Cardedeu, la Santa Maria, amb la participació en especial dels gegants de Cardedeu. Com tots els dilluns 15 d'agost de Festa Major, s'inicia amb la missa solemne en homenatge a l'Assumpció de la patrona de Cardedeu, Santa Maria, un acte que concentra molta gent fent que l'església estigui plena cada any. Enguany, els gegants Ramon Berenguer IV i sa muller, na Peronela d'Aragó, va tenir el gust d'oferir el ball dins l'església i iniciar la missa. Els gegants entren perquè a la colla gegantera fem una ofrena a Santa Maria, a la madrona. I quin és el ball en especial que feu? El ball, bueno, aquest any és nou. El que sí que el ball sempre de dins de la missa, com que és molt solemne, es fa amb flabiol, toquen amb flabiol, que el grup Tres Quartans del Gall, que normalment ens acompanyen, que són d'Osona, doncs ha composat expressament per avui. Durant la missa solemne es va demanar a Santa Maria la protecció del poble fins a la propera Festa Major. Ball de gegants, ball del berro, ball de bastoners són algunes de les representacions que es fan durant els entremesos del 15 aquí a la plaça d'Església l'últim dia de Festa Major. Un cop va acabar la missa solemne, va ser l'hora d'iniciar els entremesos del 15 a la plaça de l'Església. L'acte es va iniciar amb el ball dels gegants vells i a continuació els més petits de la colla bastonera van tenir acte de presència per primer cop en una festa major. Després dels grans aplaudiments a la colla bastonera, dels petits i els mitjans, va tenir lloc el ball de cintes. Un entramat de cintes i molta coordinació va fer que el públic assistent es quedés bocabadat. Els tabals dels diables i les seves figures també van aparèixer entre el públic a la plaça, amb balls seductors i molt foc. Els entremesos van acabar amb el ball del gegant Montseny, amb capgrossos, el ball de la colla bastonera gran, el ball del berro i, finalment, una sardana conjunta de totes les entitats. Danses i jocs per a tota la família. Astarts organitza aquesta activitat per posar-nos en moviment. Per activar-nos, abans de fer moure el cos, hem d'escalfar. I quina millor manera que improvisar una petita coreografia representant el que ens simbolitza el nostre propi nom. El taller de dansa familiar ha seguit amb representacions d'altres paraules, colors, estacions, mesos. L'ambient tranquil de la tèxtil rase ha sigut ideal per a relaxar-se i posar el cos en ordre amb l'harmonia de la música i les indicacions dels organitzadors d'As Arts, una de les entitats que fomenta l'art i la dansa a Cardedeu. A continuació, agrupats per famílies, l'activitat ha seguit amb la preparació de danses inspirades en algun lloc que recordessin,
coreografies que han representat grup a grup mentre la resta mirava atentament. Però no tots els nens i nenes són igual de moguts. Alguns han preferit seure una estona i relaxar-se mentre feien algun dibuix. La pista coberta no para, i és que el dia de Santa Maria es fa ja tot un clàssic concert de música clàssica de festa major. Sorpresa. Germans, estem aquí reunits per enterrar a la sanitat pública de Cardedeu. No, senyor, no, no, no! I bueno, malgrat tots els esforços, no s'ha pogut fer. Després de l'aparició dels indignats, es va donar pas a l'actuació del grup Ginger. Jesus, call to the Father, Father's eyes. Amb una vocalista un tant peculiar, acompanyada d'un baix, una guitarra i un caixó, van fer gaudir al públic durant una bona estona, amb la seva música gospel. Fantàstic taller de circ, de malabars de tot tipus, bicicletes estranyes, xanques altíssimes. Us podreu pintar la cara amb maquillatge i podeu venir quan voleu a disfrutar. Vinga, endavant! I és que la tarda de dilluns de Festa Major va transformar la plaça d'en Cerclavé i el carrer de Baix en el paradís dels més petits. A la plaça s'hi podien trobar i provar tot tipus d'estris i artilugis de circ. Tothom podia aprendre a fer de funambulista, a portar xanques, a fer malabars, a anar amb monocicle i moltes coses més. I fins i tot també podies fer de pallasso per un dia després de passar per la paradeta del maquillatge. I a tocar d'aquest paradís d'acròbates amateurs hi havia una dotzena de jocs tradicionals en format gegant. Tres en ratlla, memory, laberints, dòmino... I un apunt important, tant els materials de l'espai de circ com els dels jocs estaven fets amb materials reciclats.